Doncs tenim avui el ple de rebre el doctor Martí Teixidor. És inspector d'educació, té encàrrec al Vallès, un sector del Vallès, i és president, com és marcat en el petit paper, de la Societat Catalana de Pedagogia. Les societats catalanes són associacions d'especialistes de diferents disciplines i que són adscrites a l'Institut d'Estudis Catalans. S'hi troben professionals universitaris, professionals diversos, i destacaré que des de fa 3 anys, des que el govern espanyol ataca frontalment l'ensenyament a Catalunya, que vol destruir l'ensenyament per immersió, és la Societat Catalana de Pedagogia, que és en punta, sota la seva direcció, que és en punta per replicar, per argumentar, per fer diferents textos públicament. I per tant, oltre fer la feina de pedagogia, d'idees, d'innovacions, ha tingut també una feina cívica, aquesta societat i el seu president, una feina cívica destacada. L'hem fet venir perquè amb el seu grup de reflexió i la gent d'aquesta societat, com altres gremis, per exemple, la setmana vinent al Col·legi d'Economistes de Catalunya, hi ha molta gent que està preparant què passarà amb un nou estat català, amb una república catalana. I per tant són grups de reflexió que ja han dit o diran la seva, de manera perfilar com podria ser la Catalunya del futur, que pel que he vist serà molt diferent de l'actual i, per descomptat, en termes d'ensenyament, de l'estat espanyol i de l'estat francès. I per això li hem demanat de venir a veure com tindrem, si cas, l'ensenyament del futur a Catalunya. Gràcies. Gràcies, doctor Becat. Bona tarda a tots. Disculpeu el retard, el tren venia bé, però al final s'ha aturat una miqueta. Bé, content de poder tractar d'aquest tema, si us interessa, en el qual hi hem estat treballant des de la pedagogia i, en el fons, per allò que va dir en Campabans, pedagogia és política. Per tant, la pedagogia tracta de fonamentar el coneixement i la pràctica de l'educació. Lamentablement, tenim una pedagogia molt tova en aquest moment i, en canvi, aquell avenç tan important que hi va haver a principis de 1900, a partir de la psicologia, de la sociologia, doncs a vegades s'ha quedat una mica enterbuit, perquè quasi més confon pedagogia amb educació. Com si confonguéssim medicina i salut. No? La medicina és ciència, coneixement per proveir la salut, per prevenir la salut, per guarir la malaltia. Bé, la pedagogia ha d'intervenir en l'educació. Quan és amb caràcter individual, o de grup, o d'escola, o de grup, en la pedagogia del lleure també, doncs és això, pedagogia. Però quan ens ho plantegem en el conjunt de la societat, hem de prendre algunes decisions per facilitar aquesta educació, en aquest cas, i concretament l'ensenyament. Per tant, hi ha una relació entre pedagogia i política gairebé inevitable. La pedagogia ha d'escoltar, la política ha d'escoltar la pedagogia, no ho dic que ho hagi de fer, però ha d'escoltar, ha de saber què diu, i ha de prendre algunes decisions, que no seran només científiques, tècniques, professionals, són decisions per la convivència, pel bon govern de tots, la política, però ha d'escoltar. Bé, quan amb un canvi de govern, d'un govern a l'altre, es canvia tan ràpidament l'orientació de la política educativa, a mi em sembla que es posa en evidència que és una política molt d'interès ideològic, però que no busca les bases, que si són en part una mica científiques, només dic en part perquè la política és molt més, doncs hi hauria una continuïtat. Es podrien modificar coses, però el que no seria és ara cap aquí, ara cap allà. Per tant, un sistema escolar, de dretes, d'esquerres, d'aquesta manera de debatre. L'any 2013, ara fa 2 anys, doncs en aquest procés que estem
a Catalunya, que va començar per demanar el dret a decidir i que ha anat avançant, on hi havia grups d'independentistes fa molts anys que pensaven que Catalunya havia de ser un estat independent, però s'hi ha sumat molta altra gent que o no era, o potser encara no és independentista, però que ha vist que amb aquest ofec en la situació d'Espanya, doncs es havia d'avançar cap a la independència, cap a un estat propi. Repeteixo, molta gent segueix no sent independentista, però diu no tenim altra sortida i per això es va crear una gran confluència cap a Catalunya Estat, dret a decidir, un estat independent dintre d'Europa. Llavors el 2013, conjuntament una institució acadèmica a la qual pertanyem, doncs, el mateix doctor Becat, bueno, i en fi, altres persones d'aquí, la delegació de Perpinyà, de la Catalunya Nord, l'Institut d'Estudis Catalans, per tant, la institució i l'Institut d'Estudis Catalans, conjuntament, una institució, per tant, acadèmica, de recerca, en llengua i en tots els continguts doncs, de les terres de llengua catalana, per tant, amb una certa independència dels límits d'estat. És llengua i cultura catalana, tot el que representa. L'Institut d'Estudis Catalans, conjuntament amb Òmnium Cultural, una institució cívica creada l'any 62, doncs justament en aquella etapa fosca del franquisme, per promoure Òmnium Cultural, per promoure la cultura, alimentar-la i promoure la cultura. Primer gairebé amb clandestinitat, i ara es van complir 50 anys. Òmnium és una institució cívica important. Jo mateix he vist com ha passat de 20 a 40, 50 mil afiliats, per tant és una institució cívica molt potent. En diàleg, Òmnium i l'Institut d'Estudis Catalans van promoure el que han sigut qüestions d'estat, sigui doncs, l'economia, sigui la cultura, l'ensenyament, etc. I justament bueno, doncs jo vaig contribuir amb la d'ensenyament, bueno, potser perquè hi estàvem treballant, però també perquè doncs, estic a l'Institut d'Estudis Catalans i perquè també soc membre d'Òmnium Cultural, com en fi, després l'Assemblea Nacional Catalana, que és un altre tipus d'organització, molt centrada en aquesta qüestió, doncs, en fi, moltes vegades moltes persones no és que volem fer trampa, perquè no és que votem a diferents llocs, però és que estem contribuint des de diferents perspectives. Però jo vull posar l'accent en la perspectiva des de la pedagogia, és la pedagogia com a ciència, i aquest és el plantejament que vaig fer. Us he subministrat un esquema perquè sigui més fàcil de seguir, sobretot perquè quedi tots els termes i paraules i l'esquema, i llavors doncs, sobre això vaig construint el plantejament. En aquest plantejament de possibilitat d'una Catalunya independent de Catalunya Estat, havíem de pensar doncs, el sistema econòmic, jurídic, tal, la cultura, l'ensenyament. Dius, home, doncs pensem en l'ensenyament, alliberem-nos d'algunes limitacions que ens han vingut heretades, altres les tenim nosaltres perquè les tenim nosaltres, i en el fons és pensar és que la institució escolar, que seria la cèl·lula del sistema escolar, jo no dic educatiu, ara ho aclareixo, l'escola, la institució escolar, per tant, entesa com infantil, primària, secundària, liceu, etc., vull dir, de 3 a 18 anys, tota la institució escolar, no s'acaba d'ajustar a la realitat de la nostra societat occidental. Està pensada en un altre temps. Jo ho he explicat molts anys a Política de l'Educació a la Universitat, que bueno, és l'escola dels il·lustrats, i he dit aquí en un país de llengua catalana, però doncs, en l'estat francès, doncs, que va tenir aquesta importància de llançar el sistema escolar, que arribés la instrucció, ja no es deia educació, sinó la primera instrucció universal i gratuïta a tots els ciutadans, era el crit dels il·lustrats. Fixeu, va ser possible, era 1780, 1790, però a partir de la Revolució de França va ser possible imposar-nos, estendre això que ja estava plantejat abans pels il·lustrats, ja estava pensat, ja estava dit, Condorcet i tots els il·lustrats. Doncs bé, en el fons ens passa ara això, veiem insuficiències en el sistema escolar, sobretot en la institució escolar. Jo penso que a Catalunya, a Espanya, i em sembla doncs, que a França, potser és molt atrevit per part meva, però jo veig que és insuficient en general com a institució l'escola de l'estat occidental. No acaba d'adaptar-se a la confrontació que té, i ara aquí és on enllaço, sistema escolar seria el conjunt d'escoles, instituts, liceus, les diferents etapes organitzades per fer aquest procés d'ensenyament dels ciutadans, d'ensenyament, que abans era instrucció, que avui ho ampliem amb ensenyament, es fa en un marc educatiu, però el sistema escolar no és el sistema educatiu. I això és una d'aquelles coses que a mi m'ha semblat que podia
definir, i però sempre parlem d'educació, fem llei d'educació, ja ho entenc, però si fem llei d'educació vol dir que ha d'abastar l'escola, la família i l'agent educador més important o més influent en aquests moments, que no es diu que sigui educador, són els mitjans de comunicació. Creen tot un modelatge, donen tots uns patrons de conducta, els veuen nens i famílies. Evidentment, quan la família sap què fa, intervé amb els fills, es pot veure qualsevol tonteria a la televisió i tal, en la societat, però hi ha la mediació dels pares i per tant tampoc passa massa res. Però esclar, hi ha un sector de famílies que la televisió, els mitjans de comunicació, la música, ara seran els jocs, etc., d'internet i tal, són una mica el cangur electrònic que entreté els nens moltes hores. Jo no hi arribo per teoria, aquí. Perquè jo m'he format en escola activa a Sarrià, a Costa Llobera, a les èpoques d'escoles de renovació pedagògica, privades, no oficials, Rosa Sensat, etc. Anys després, doncs, en fi, vaig passar a l'ensenyament estatal, que ara no era públic, era estatal, i vaig estar director en un barri, doncs, prou deprimit com era en aquell moment el barri del Carmel, i me'n vaig adonar que tenia uns alumnes de 13, 14 anys, 12 anys, que vaig dir, bueno, però vosaltres feu l'EGB, allà es deia Educació General Bàsica, o la TGB, Televisió General Bàsica, perquè vaig comprovar que en un cap de setmana ja havien vist 40 hores de televisió i a l'escola només hi anaven 25 a la setmana. Vull dir que allò de dir, què passa aquí? Per tant, jo aquest problema el vaig detectar ja des de la pràctica. Llavors, per tant, veig que el sistema educatiu és molt més que el sistema escolar. Repeteixo, els agents educatius són família, escola, mitjans de comunicació i encara hi posaré específicament la publicitat. Ja ho sé que va amb els mitjans de comunicació, però té una manera especial de motivar, de connectar. A vegades els dic a professors de filosofia, escolta'm, el primer text filosòfic pot ser un espot publicitari, estan molt ben pensats. Hi ha publicistes que s'ha de reconèixer que en saben molt i apliquen la millor psicologia de coneixement de la persona, psicologia que a vegades no apliquem en el sistema escolar. I al mateix temps hauríem de pensar que també és educatiu, doncs, a treballar, o que podria ser aprendre al costat d'un altre cansat. Per tant, també entendrem que la vida laboral professional segueix sent, també, per joves i per més grans, doncs segueix sent part de l'educació en el sentit literal. Per tant, el sistema educatiu és tota la societat en tant que educable, tota. No la puc pas separar. Llavors, quan a mi m'agrada que ho poseu enunciat de sistema d'ensenyament, i el trobo molt mesurat. Allà, a Catalunya, d'Espanya, Catalunya Principat, m'he posat sistema educatiu. Vull dir, bueno, llavors ho aclariria igualment, però jo trobo que és adequat haver posat sistema d'ensenyament. I no és per separar l'ensenyament de l'educació, sinó és la funció específica del conjunt d'institucions escolars és l'ensenyament. I el que no poden dir, i s'està dient a vegades, és que si no llegeixen a casa, no, si no llegeixen a casa, no, si no llegeixen a casa, per això està pensada l'escola, perquè els nens aprenguin a llegir. Evidentment, convé que els pares donin valor a la lectura, que si pot ser una estona s'asseguin al sofà i mirin junts un llibre, etc. Però, aviam, l'escola està pensada per ensenyar a llegir, a sumar, a multiplicar l'operatòria. Que si llavors a casa, quan van al mercat, miren els preus i tal, i el tant per cent, i el descompte i tot això, i si en compres dos per un, que això està en el dia a dia, perfecte. La matemàtica serà molt competencial, ho han de promoure els mestres i es farà, s'amplificarà gràcies a les famílies. Però allò a vegades quan diuen, que si no llegeixen a casa, no, si no llegeixen a casa, per això està pensada l'escola. I a mi m'agrada la distinció ensenyament-educació. Quan ara darrerament a l'última organització de la Generalitat de Catalunya doncs van posar ensenyament, molts mestres, molts docents es van sentir disgustats, va semblar com que era un retrocés, i ensenyament en comptes d'educació. Jo penso que no, que era dir, focalitzem l'ensenyament, que és el propi de la institució escolar o institució d'ensenyament, en tot cas en un marc educatiu, en el que també hi entra doncs, la família, les institucions de lleure. La llei d'educació que vam fer últimament a Catalunya, el 2009, aprovada el 2009, que és llei d'educació, reconec que en aquest cas fa esforços per ser d'educació, perquè parla de les famílies i parla de les institucions de lleure per primera vegada. Per tant, efectivament, aquesta última llei de Catalunya de 2009, llei d'educació, no es diu de Catalunya, en diem de Catalunya, però sabem que és llei d'educació, doncs realment és d'educació, repeteixo, perquè tracta, ni que sigui breument, de diferents agents i situa tot l'ensenyament en aquest marc educatiu.
Bé, si em situo ara, doncs, això era així conceptualment, perquè doncs, això, quan faig servir les paraules, doncs, que s'entengui bé. Jo mateix no faré servir mai sinònim educació de formació. Educació és un procés actiu i viu, continu, etc. I el emmarquem en el període de la infantesa en què hi ha desenvolupament personal, hi ha per base biològica, psicològica i tal, i ho posem fins als 18 anys, és el referent que ens dona la societat de la majoria d'edat. Fins aquí és educació. I el que quedi, el posi, en direm formació. I després diem educació permanent. Però jo en aquest cas prefereixo dir la formació permanent. A partir dels 18 anys, a la universitat, etc., en la vida adulta i tal, seguim formant-nos contínuament. Anant a la universitat, anant a escoles, fent formació professional, o anant al teatre, al cinema, llegint, fent cultura, etc. Ens seguim formant tota la vida. Si hem posat bé el dispositiu, farem formació tota la vida. Home, va, això és educació permanent. Però jo penso que va bé dir educació fins als 18 anys. Té un continu. I després, a partir de 18 anys, en dic formació, entre altres coses, perquè podríem dir ningú m'ho decideix. Ja no hi ha un professor o un tal que em marca un programa o un currículum, sinó que jo, si vaig al cinema, al teatre, llegeixo, etc., ja hi ha molta més decisió personal. Per tant, jo penso que ens va bé marcar aquesta divisòria. Fixeu-vos, educació, el que queda al pòsit, és formació. Però llavors, en la vida, aquesta formació la segueixo desenvolupant, activant, a iniciativa pròpia, etc. Senzillament per entendre's. En tot cas, no és només una invenció meva, sinó que amb altres professors, i normalment, quan hem volgut buscar aquesta precisió en els termes de pedagogia, que l'havíem perdut bastant, en la confrontació que hem tingut entre les ciències de l'educació europees, d'origen llatí i germànic especialment, han quedat com dimitides i s'ha anat imposant la terminologia angloamericana, que és diferent. Llavors diu teoria d'educació, aquí apareix el currículum, i llavors desapareix pròpiament pedagogia, didàctica, i ens fem bastant d'embolic. En el fons, quan vas a buscar les fonts, anem bastant a l'alemany, no és que jo sàpiga l'alemany precisament, és una veritable llàstima, però la pedagogia ben travada i tal va estar construïda amb l'alemany. I, per exemple, en aquest cas, el de formació, educació, aquest sentit de formació com a pòsit o resultat, no tant el sentit allò, pòsit, el que queda, o bé la formació autònoma de la persona, que va més enllà del que és estrictament escolar, curricular, etc., que repeteixo, cantar, tocar un instrument, fer excursions, viatjar pel país, anar al liceu, al teatre, etc., etc., llegir, tot, cinema, doncs tot això segueix desenvolupant la formació. Fins i tot, ja que he arribat a aquest punt, afegeixo una altra cosa conceptual, no voldria abusar-ne, però és que hi he pensat molt per ajudar i per aclarir-nos tots. Estem a l'estat del coneixement o de la informació? Jo em pronuncio molt clarament. L'estat és de la informació. Hi ha molta informació. La informació operada, multiplicada per formació, es converteix en coneixement. La gent que té bona formació, a partir de qualsevol informació de televisió i tal, del que sigui, processa, en fa coneixement. Em temo que hi ha gent que, amb escassa formació, perquè no li hem donat bé, perquè no l'ha pogut adquirir, quan rep unes determinades fluxes d'informació, sobretot de comunicació de masses, bueno, els agafa sense poder fer un processament com a coneixement. Jo sempre havia volgut anar al Serengeti a veure els animals, perquè amb en Joaquim Franc a Costa Llobera havíem parlat molt, ell era un defensor de la natura i tal, no? El Serengeti era per mi un somni als 20 i tants anys. A veure, avui no he anat al Serengeti, i em sembla que no hi aniré perquè, per veure els animals a distància, anar-los a convivir, perquè avui fan uns documentals de tal qualitat que els puc veure de la vora. Però ja no és només aquest poder veure, sinó que quan m'expliquen, per exemple, per què aquells homínids es van convertir en carnívors i gràcies a convertir-se, o aquests primats superiors, i gràcies a convertir-se en carnívors van poder desplaçar-se del seu hàbitat floral, del seu entorn natural i anar-se'n més enllà. Clar, jo ho he incorporat als coneixements que ja sabia, això no ho van explicar quan jo estudiava, però puc incorporar moltes dades d'informació en l'estructura de coneixement que ja tinc feta. Això és important. I el que hauríem d'aconseguir a l'escola és moblar molt bé la ment, de manera que nois i noies, joves, acabin els 18 anys i continuïn, però que és el moment en què tindran la màxima cultura. En un seminari que vam fer de batxillerat vam estar tots d'acord en que
La cultura que es té a la vida és la que has fet als 18 anys, o batxillerat, jo vull dir, no, 20, però no la fas a la universitat. A la universitat t'especialitzes, faràs dret, faràs econòmiques, faràs empresarials, etc. Però el que és tota la cultura en el sentit més integral, això es fa en aquesta etapa doncs, fins a això, fins al batxillerat, fins a l'adolescència, als 18 anys. Instituïm l'educació a Catalunya. Qui em dona el límit del temps, sisplau, el doctor Becat o... El que creurà útil. Donem un referent perquè em costa poc i el que vull és que us serveixi i després també hem de parlar, segur. Doneu un referent. La sessió acaba? Aquesta sessió acaba? Habitualment a les 8. Desos, no, a les 8 acabarem. Bé. Instituïm l'educació a Catalunya. Potser ja deixo situat això de sistema educatiu, sistema escolar. I llavors fixeu-vos aquesta idea de pilars personals, socials i culturals. En el fons fa pensar en l'educació, hi ha un tresor amagat a dins, de l'any 96, de l'informe de l'ORS, doncs els quatre pilars de saber, saber ser, saber estar, bueno, conviure. Ja és això, fixeu-vos que són personals, socials i culturals. I els culturals tindrien potser doble dimensió, una més racional i l'altra més d'acció, o sigui, una més de pensament i l'altra més de pràctica. I s'ha de fer des de la pròpia realitat, veient quines són les necessitats i finalitats, sense condicionants externs. Quan fem un sistema dit educatiu, que no ha de ser sistema d'ensenyament, tan immens, tan gran, és perillosíssim perquè fem unes estructures rígides i, sobretot, clar, Espanya en té aquesta experiència de fer lleis i lleis d'educació. I clar, per superar l'anterior, hi havia una llei general d'educació de 1970, jo havia començat amb aquella l'any 68. Jo que estava bé respecte al sistema que teníem i jo hi podia donar la volta i treure molta cosa. El 90 en vam voler fer una i per demostrar que la feien millor, recordo el preàmbul i tal, que era un preàmbul reactiu, o sigui que intentava superar la de 1970. En 1970 encara hi havia franquisme, hi havia els principis del moviment i tal, i evidentment amb això no hi estaven gens d'acord i com si no hi fossin, no? Però el 1990 es va voler fer una llei més extensa. Però després, quan ve l'altre govern i treu aquesta i en vol fer una altra, la fa més extensa i més extensa. Escolteu, si la llei d'educació de 1970 tenia 105 articles, em sembla recordar, la de Catalunya actual del 2009 en té 205, em sembla, o 215. Escolteu, no pot ser això tan llarg, tan extens. Per regular el sistema escolar, repeteixo que a Catalunya hi ha hagut aquest encert de tocar la qüestió de la família, la qüestió de les institucions de lleure, però fer una cosa tan, tan complexa, llavors, és que es rep com un pes i necessitem que els docents, mestres, professors, estiguin pensant i adecuïn un marc general, unes directrius molt clares als alumnes que tenen davant. Bueno, jo us diré biogràficament, si vaig treballar a Sarrià a Costa Llobera eren un tipus de nens. Quan 12 anys després estava al Carmel i era director, és que era molt diferent. Jo havia de tenir els principis molt clars, que podien ser els mateixos, per l'escola activa que jo havia pres de relació pedagògica, Costa Llobera, Escoles d'Estiu, Roses Ensat, però amb aquells nens del Carmel havia d'agafar-ho per una altra banda. Havia de tenir la capacitat d'adequar-ho. Vaig estar 7 anys treballant amb el grup de Ciències Socials de Roses Ensat i com que ells estaven en centres privats de relació pedagògica, jo ja estava en ensenyament públic, doncs cada setmana tot el material que preparàvem jo em feia l'adaptació pensant en aquells meus nens com podia arrencar a partir del seu entorn, si feien l'estudi del barri, que era dalt del Carmel, evidentment aquells nens van concloure que posarien un funicular per pujar-hi, etc. Bé, vull dir que era trobar alguna cosa que amb ells els atrapés de veritat, a partir de la seva realitat, però compte, anar més enllà, és a dir, l'altra cosa és pobrets nens, perquè... no. Parteixo de qui sou, però evidentment jo tinc molt clar on anem, i això va bé que el sistema escolar, un marc general polític, ho hagi dit per tots els ciutadans, i si és un govern de progrés social, jo personalment doncs, hi estic més d'acord, perquè vaja, em sembla que la gent de l'educació en general estem per això, perquè l'educació serveixi pel progrés de totes i cadascuna de les persones. Persones, però també social, en el sentit que la persona aprengui a conviure, Per tant, també és important lligar això. La decisió política, per això dic, ha de ser clara i greu. És molt... Aquesta frase és molt curta, però darrere hi ha tot això que us estava explicant. I jo penso que no hem fet bé
deixeu-m'ho dir així perquè vaig estar això, moment, també pensant en l'educació en el moment dels traspassos de 1980, quan a partir de la transició democràtica doncs Catalunya va rebre els traspassos, al gener de 1981 jo vaig ser responsable de l'educació educativa, i justament doncs, en aquell context vas pensar molt, no? Per tant, ara és un altre moment que amb motiu de que ens hem plantejat ser un estat propi i tal, pensem en l'educació. I podrem tirar endavant coses tant si som estat propi com si no som, perquè ho necessitem igualment i espero que serveixin també fins i tot en el vostre entorn, que no es planteja res d'aquest tipus d'una diferència d'estat. La decisió ha de ser política, ha de ser clara i breu, però perquè els docents la tinguin clara. Quan vam tenir la Generalitat es va convertir en la mare bona. El pare estat de Madrid era dolent, ens havia... estàvem empipats els docents. Llavors bé, la mare bona Generalitat i... jo hi treballava al servei central, vull dir, ho dic així és en ironia, però en el fons... No. Llavors, els hi volíem resoldre tot, els mestres, tot, donar-los normes, orientacions, no sé què, tal, com a mares bones que els hi volem donar tot. I ha anat creixent de manera que coses... Clar, ara hi ha pàgines i pàgines d'instruccions, d'organització, es concreta tot, i llavors al final acaben els directors i directors dient i això què s'ha de fer, i això tal... Escolta, pensa-ho, sabent el marc general, doncs tu has de poder prendre decisió. Quants nens, quants adults han d'acompanyar els nens? Això ho ha arribat a dir la Generalitat, diu, per les sortides 20 alumnes, tal, tal. A veure, de veritat, això no calia arribar a dir-ho, però calia, evidentment, no treballar amb imprudència, o sigui, tenir uns referents, i llavors, segons el tipus de nanos, pots anar una mica més amunt, més avall. Però ara, com que és normatiu, si en tens 21, has de posar dos mestres, si en tens 20... Va, arribem a ridículs. I no sé on dic, arribem a complexaments, és a dir, el mestre, la direcció, va inhibint la seva capacitat de prendre decisions i això és preocupant, perquè quan estàs davant de 25 o 30 alumnes més petits, més infants o més grans, tu en aquell moment has de tenir tota la seguretat, no pots estar dubtant, has de moure't amb molta seguretat i per tant, si després estàs tot el dia pendent de què diu la normativa, no anem enlloc. Per tant, dic que ha tingut aquesta mare Generalitat bona, perquè a Catalunya hem tingut aquesta sort, però ara mateix se n'han sortit al País Valencià i a les Illes, però esclar, tenien el govern en contra, bé, no defensava la llengua, la cultura, l'escola del país, clar, ha sigut molt dur per ells això. Nosaltres amb això hem tingut sempre un privilegi, la Generalitat, hagi hagut la majoria política que hi hagi hagut, en principi l'hem tingut de la banda d'un ensenyament català per tots els ciutadans, més aviat ha sigut fora del govern que alguns han començat a destapar olla, i va ser el 2010-2011 clarament, el dret de fer-ho en català o fer-ho en castellà. Per tant, el que ha dit abans el doctor Becat, i ara me n'havia oblidat, però és important, sí, vam entrar el 2011 amb una declaració que no s'afegia, sí, s'afegia, però que no era com els altres que dèiem estem en contra de la sentència, de separar els nens i tal, que això, però que estàvem en contra. No, nosaltres dèiem, escolti, ens ho hem estudiat, ho hem mirat i pensem que la immersió no fa mal a ningú i que aprendre diferents llengües i que això és un benefici, etc etc. I per tant, qui estigui negant aquest dret als infants està maltractant la infància. Vam arribar a formular-ho en aquests termes. I sobretot amb experts internacionals, que ja hi havia hagut estudis doncs, respecte a la immersió, dius, escolti, senyor, ara estem fent una cosa que està reconeguda internacionalment per gent, professores acreditats, científics, etc. Per tant, sortíem en defensa d'això i perquè això, si podia ser, arribés a tots els ciutadans. És a dir, que en comptes de dir, no, nosaltres som partidaris de la immersió de la llengua catalana, escolti, si s'havia de dir castellà, deia, oiga, mire, lo mejor para los niños es que a la escuela cuanto antes aprendan dos lenguas, per fer-los veure que psicològicament, socialment, en tots els aspectes és millor. Per tant, es tractava de buscar aquest argumentari seriós, honest, però posar-ho a l'abast dels ciutadans. Amb tot hauríem de fer-ho en aquesta línia, que posa estructura bàsica, aviam, no ha de ser una decisió ideològica perquè som d'aquesta postura, mirar de començar junts amb bases al més aproximades, no tot és, o sigui, la base pot ser-ho, però després hi ha decisions que no, en fi, les qüestions humanes, socials, polítiques no són decisions científiques, hi ha la ciència política que estudia dades, fets i tal, però al final les conclusions depenen també de la cosmovisió i de l'enfoc ideològic que hi puguis posar. Però hi ha molta base que l'hem de fer comú. Per tant, l'estructura bàsica ha de ser un criteri científic del coneixement que sabem de l'educació i professional. I professional de la pràctica del dia a dia, de governar 25 o 30 alumnes, d'infància o d'adolescència, etc.
I jo en tot moment vaig formular-ho com un, perquè ja ho hem patit molt, un sistema que superi aquesta confrontació d'interessos articulant direcció institucional participativa i direcció pedagògica professional. Primer, la confrontació pública-privada, jo fa anys que ho he escrit i n'estic ben convençut per el coneixement. Jo superviso escoles, per tant, superviso de públiques, de privades concertades, m'he supervisat ara en aquest moment no, de privades no concertades, però bueno, jo mateix vaig promoure que es pogués tirar endavant l'escola Waldorf de Bellaterra, que de moment encara no està concertada, però jo vull dir, oh, és que aquesta escola molt bé, escolta, escolta, la pedagogia Waldorf té el seu tal i tenen tot dret als ciutadans, etc. Com que avui encara són poc menys i hi ha poca... hi ha una situació econòmica difícil, no estan finançats. I jo els vaig dir, no, no, té el finançament, vull dir, escolta'm, els nens han de ser com a màxim igualtat en quant a finançament. Però, evidentment, l'orientació de l'escola Waldorf, pensada més en el desenvolupament emotiu, estètic, de la primera infància, amb una pedagogia seria més lenta, etc. Aviam, jo hi conec els valors i alhora doncs, puc posar-hi punts crítics, perquè bueno, m'he de dedicar a això, però en principi s'ha doncs, de potenciar. Per tant, qualsevol diu l'escola, i hem de superar la confrontació. El que hem d'assegurar és que hi hagi direcció pedagògica, amb coneixement, fonamentada, i que no sigui que ara ve un equip directiu, ara ve un altre, us agrada això, aquells allà fan això, ah, doncs ho farem igual. Hem tingut molta pobresa, nosaltres tenim allà molta pobresa amb la direcció, i per tant aquest és un dels aspectes que fixeu-vos. Quan es diu direcció pedagògica professional, no ha de treure que hi hagi consell escolar, que participa, que es decideix. El president del consell escolar, ja li vaig dir el senyor Marquès, si l'any 1980, no sé quants, quan es van crear els consells escolars, escolta, podria ser un pare el president del consell escolar. Però jo el que vull assegurar és l'entrenador de l'equip de futbol. I l'entrenador no depèn de què votem i tal, hem d'assegurar algú que sàpiga conduir l'equip professional. I aquí resulta que l'entrenador i el president del club és el mateix. Ho fa tot, és cap de personal, ha de ser director pedagògic i tal. I el que queda al final més petit, que gairebé es perd, és la direcció pedagògica. Per dos motius, perquè ja no hi ha, ja no s'hi arriba amb prou formació, i al mateix temps perquè hi ha tantes coses que atabalen, tanta normativa, tantes complicacions, que això, la direcció, el pensament pedagògic en mans de la direcció queda l'últim. En el millor dels casos hi ha uns mestres que hi treballen bé i tal. No, hi ha escoles que també hi ha pensament pedagògic. Ara tenim un nucli d'escoles que han fet un esforç per centrar-ho en el model pedagògic. Però hem de trobar que no hi hagi contradicció i hi ha d'haver direcció institucional pedagògic. Jo no dic que no pugui ser el mateix el director de l'escola i el director pedagògic o el president del Consell Escolar. Pot ser el mateix. Hi ha casos que és meravellós que sigui el mateix, però no necessàriament ha de ser així. Bé, llavors, fixeu-vos, està estructurat això, per això he posat aquestes columnes dòriques, doncs 4 i 4, 8 columnes, perquè, en fi, va ser allò de quins pilars. Fixeu-vos, principis, finalitats, sistema, etapes, institució, societat, professió, establiments. I les podeu anar associant dues a dues. En el fons haguéssim pogut fer en algun altre cas, a baix unes i a sobre hi ha les altres que pugen al pis, van més amunt. Els principis fonamenten, estan a baix de tot, i les finalitats les apuntem, projectem, decidim, volem fer. Per tant, seria una mica el pis de dalt. El sistema, que ha de lligar tot. Quan és sistema, hem d'assegurar que lligui tot. I deixeu-me que posi exemples concrets, perquè jo ho explico teoria, però ho he fet empíricament. Jo vaig anar a Costa Llobera i em diu, les excursions es fan dos nens de 6 anys, dos de 7, dos de 8, dos de 9, fan el grup. Els grups fan així, s'ajunten totes les classes i de cada classe fan grups. Dos nens de primer, dos de segon, dos de tercer, dos de quart. I aquest és el grup de 8, que les excursions anem organitzats per grups de 8, fan les preguntes al pagès que tira el blat, sembra el blat, després passa el tractor, etc. Anem a veure el vi, anem a veure el que sigui el Delta de l'Ebre. I vaig dir, això per què? Doncs perquè així els petits de moment són micos d'imitació, tal, però els grans són els que fan les preguntes, els petits evidentment no les fan, però quan arribin a grans, durant aquests 4 anys hauran de fer un procés i seran els que faran les preguntes, tot això que hauran de comar. Ostres, és un aprenentatge com evolutiu dels uns als altres. Tenia una explicació. I dius, i per què això? Tot preguntaves i tot tenia una explicació, perquè tot era un sistema. I si canvies una cosa, has de veure si alguna altra et modifica. Quan és un sistema, està tot ben engranat. Si canvies una roda de l'engranatge i en comptes de que sigui de ferro la poses d'un material de goma o tal, doncs has de veure si llavors la frenada, no sé què i tal. Bé, doncs deixem a fer el símil de sistema en aquest sentit. Ha d'estar tot ben trebat i quan modifiques alguna cosa de vigilar. Aquí insisteixo en que jo veig que el sistema educatiu és educació.
comunicació i cultura. I no ens en podem desfer, és igual, podem dir que no, però el que es fa a l'escola està influït, el que es fa a l'escola, que podríem dir és la part de l'educació, de l'ensenyament, però que està influït per el que passi als mitjans de comunicació, pel que estigui de moda, per les crides que puguin fer el consum, a la música, a veure aquesta pel·lícula. Ara mateix, doncs, aquella pel·lícula que no sé si es devia fer, perquè és de Walt Disney, i la de, com era, Inside, no, aquella pel·lícula sobre... Sobre les emocions. Com? Sobre les emocions. Sí, sí, quin títol tenia aquí? Inside Out, allà, bueno, Joan Gavès, no? Inside Out, allà es va traduir per... Com era? Dentro, no recordo com van traduir. Bueno, Inside Out, eh? Sí, Joan Gavès. Bueno, potser també ha circulat... Bueno, aquesta pel·lícula, per exemple. Ah, no? No està tan prenent, però bueno, escolta, el fenomen Disney, però tens quantitat de nens que hi van. Tu has de veure si ho processes o no ho processes a l'escola, si ho tens en compte. El Bart Simpson, aquí ha corregut el Bart Simpson, com a tot arreu, suposo. A quina hora el Simpson s'ha fet? A quines hores? Antena 3 era... Al migdia, les dues. Aquí tenies veu Antena 3? Sí, al migdia, sí, migdia, eh? És que al principi es veia a les 11 de la nit. I jo quan el veia pensava, que llestos que són aquests pares. És una crítica àcida de la societat intel·ligent. Però deia, ostres, no puc veure gaires dies perquè em deprimeixo. Perquè és que és durillo. I és que acabes dient, ostres, és que quina agudesa, tens raó. Però és clar, jo sóc un adult, ja entradet en anys, no? Però és clar, si això ho veu un nano de 12, 13, 14, un d'aquests que està en l'adolescència, que rebota cada dia amb el seu pare o amb la seva mare, bé, no ho direm, ja ho sabem, que forma part del creixement de l'adolescent, i avui ja està la neurociència, ens ho explica, superar els límits, eh? Per tant, i a l'escola estarà desmarxat no sé què, i el professor li dirà, escolta, tal, no sé què, a mi... Llavors, l'expedient disciplinari, la sanció, el treuen de classe, és perquè ha faltat el respecte al professor. Bueno, però què va fer? Tal, va fer tal cosa. Digues, escolta'm, em sembla que un dia vaig veure alguna cosa d'aquestes que feia el destroyer aquell del Bart Simpson, perquè és un destroyer, allò, és la imatge del destroyer, que és molt intel·ligent, jo trobo divertidíssim una estona, perquè pues, em deprimeixo, eh? Però fixeu-vos, aquest nano que està desmarxat a l'escola i ha vist el Bart Simpson, quan el professor li ha de fer una bronca o l'ha de banyar, o farà més encert o menys encert, etc., el nano, sense adonar-se, entre poc i tanta intenció, li surt un rebot d'allò que ha fotografiat, ho té aquí, i li surt el rebot. Però, esclar, ja han decidit que és una falta tan gran de respecte que 10 dies a casa. Per favor. Bueno, això, jo penso que hi ha falta d'habilitat, però al mateix temps no haver contemplat que els nanos tenen ja tots aquests models, aquesta educació que es fa fora, que no la controlem. Bueno, doncs hem de saber de què va. Seria com el metge que mira doncs, com té el pacient, li mira la cara, no sé què, però no sap ni com s'alimenta, ni sap si ha pres drogues, i tal, bueno, clar, aquí no t'està prenent drogues, però potser ha vingut amb l'efecte, doncs tu, metge, has de saber esbrinar-ho, i has de comptar amb això. Doncs aquí, tenim un error de que, a vegades, potser per inseguretat, perquè se'ns demana molt a la societat, al sistema escolar, doncs diem, bueno, nosaltres fem fins aquí, i el de més... No, és que jo no puc deixar de saber què veuen els meus alumnes a la televisió. No podia, ho dic en passat, perquè llavors jo feia això, no tenia mi vídeo, eh? Però què veien? A l'Starky Hatch. Vale, la setmana que ve en parlarem, el veurem tots, des de casa. I llavors a l'Starky Hatch fas la seqüència de la persecució, de la recerca, la picant, l'amorosa, no sé què i tal, i després vas combinant i vas veient que en el fons d'aquella sèrie cada setmana fa el mateix però combinant els elements en diferent ordre. Els nanos van seguir veient els Tarquicats, doncs van deixar de veure, perquè ja no tenien... i veien altres coses, i dius, per què no mireu tal cosa? I més o menys vas aconseguint-ho. Clar, havies de fer una elaboració, encara no hi havia vídeo, però podies fer elaboració i a la setmana, o sigui, jo els donava un full, això és interessant, això ho podeu veure, això en parlarem a classe, cada setmana els donava un full. Bueno, i, per tant, per què? Perquè tenia uns nanos que sabien que feien, ja us ho he dit, la TGV, Televisió General Bàsica, i vaig dir, bueno, aquí m'he de liar i ho he de fer com sigui, perquè, i per tant, si agafava exemples a partir del que ells tenien el seu imaginari, els podia portar a estudiar ben estudiada la Revolució Burgesa de França, la industrialització, etc, etc. T'ho fas venir bé, però, bueno, amb habilitat els hi portes, no? És entendre que el sistema és tot, això és molt important des del meu punt de vista. Sobre el sistema construïm unes etapes, les etapes educatives, infantil, primària, secundària, de liceu, de elemental, etc. És igual, vull dir, es poden fer d'una manera o d'una altra, no té especialment problema, eh? Llavors, fixeu-vos, institució és entesa com
l'empresa o grup social, sí, poso empresa, però de seguida dic, ep, persones més que empresa, que s'identifiquen amb uns valors, amb unes finalitats. Això és molt important. És a dir, l'empresa potser s'identifica, no, mira, és tenir uns beneficis o que sigui, o fabricar bons cotxes, en el millor dels casos. Em sembla que ara ja, ja hem vist que, després del, que, del síndrome Volkswagen, ja veiem que, en fi, aquí és igual, l'important és fer calaix. Per tant, clar, el Henry Ford, aquell que apassionat per fabricar bons cotxes, doncs no sé si existeix, jo trobo que era maco, que volgués fer bons cotxes i tal, però és que a vegades, mira, si es fa trampa vol dir que no t'ho has cregut del tot, és que és molt grossa la trampa que han fet, vull dir que... Però jo penso que, a veure, que no és que sigui allà a Alemanya, no, és, som la nostra societat, hem d'anar en compte, perquè tots allò dir, s'han de complir les normes, ah, complim les normes, sí, esclar, però complim les normes, aparentment, bueno, potser això està en la condició humana, i en fi, però hem de millorar-ho. Llavors, la institució és l'escola, i parlo d'establiments quan parlo de les escoles una a una, per entendre'ns, que en aquest cas són unitats vives del sistema escolar, d'ensenyament, especialitzats, segons un marc general, però que cadascuna hauria de trobar el seu propi color. Cada escola. Una ha de dir, nosaltres les llengües, el plurilingüisme i les llengües, bueno, que se sàpiga que hi ha en aquell sector, va, una de les escoles o institucions que fa millor les llengües és aquesta. Però una altra serà tota l'expressió oral, l'oratòria, el teatre, l'expressió corporal, etc. Es fa tot. Però desenvoluparan més això. Els altres, la creació artística, plàstica, no sé què, o la musical. M'explico, que cada escola, a partir dels propis professionals que puguin tenir entusiasme de la orientació, sobre una base comú, cada escola hauria de tenir un color diferent. I quan miraria, no seria quina és la millor. Quan a mi em pregunten, ells, per això, escola, fins vaig a viure a Sant Cugat, quina és la millor escola? I jo, tot. Depèn del que vostè esperi per escola. Què vol vostè de l'escola? I segons el que vol, dic, mira, doncs sí, aquesta que em diu, digui'm vostè. Ah, sí, però el que diu, sí. Home, això que m'ha dit no és precisament aquesta. M'entén, perquè és veritat, hi ha aspiracions diferents. Lo important seria que la gent digués, mira, m'agraden, doncs això, amb llengües, m'agrada educació científica, que de petits ensenyin els nens a observar, a classificar, a sistematitzar, és una de les coses que hem cuidat menys. Jo havia après dels llibrets francesos de Nathan i Hachette, de l'Alexandre de Chos, bueno, jo m'havia guiat per allò, que era una manera molt concreta, als 7, 8, 9, 10 anys, de estudiar la pastanaga, i a partir de la pastanaga tallada, longitudinal, transversal, olorada, gustada, se la menjava en el grup de 4 i tal, doncs ja sabien pastanagues, naps, remolatges, no sé què, no? L'altre dia feien les erugues de la seda, no el cuc, no, l'eruga de la seda, i a partir de les erugues distingíem erugues, cucs i tal, però això es feia, això, empíric, observar. En canvi, he anat a l'escola i fan ciència, sí. Bé, escolteu, avui tenim el microscopi, diu la mestra. Diu, mirarem el microscopi, comencem a fer la fitxa i anireu passant aquí a veure la ceba al microscopi. M'explico quin és l'error? Sí, anem a fer ciència. Comenceu a fer la fitxa i vindreu aquí a mirar al microscopi els teixits de la ceba. Ah, home, no, comença parlant, dient, la ceba, per què pica? Què diu l'àvia, la mare? No, la mare li posa molts ulls, l'altre no, tal, no sé què, i posen vinagre, no hi posen vinagre, no l'aixafen, tal, no sé què, i per què això, tal. No, és que és partir de lo quotidià i de l'observació fer el plantejament científic. I després volem veure els teixits, volem mirar al microscopi, doncs molt bé, portat a classe. Però és clar, allò de dir, jo no sé, no ho vaig trobar, vaig dir, escolta, això no és plantejament científic, vull dir, això és, bueno, és fer una fitxa, no? Ho deia per il·lustrar el cas de l'escola que tingués una orientació científica, que em falten jo, en les escoles que supervis, dic, va, aviam quina escola surt que es dedica a desenvolupar el mètode científic, inductiu, observació, que després s'ha de veure que s'ha de fer tota la interpretació en el seu context, etc. O sigui, jo no és que estigui fent un plantejament positivista, però s'ha de començar per observació i s'ha d'educar molt l'observació, en plàstica, en dibuix també, en tal, no? O sigui, el més important és que facis observar l'arbre, la natura, que portis a collir. Si fas observar, a l'hora de dibuixar sortirà molt més bé, a l'hora de pintar sortirà molt més bé. Ens passem una mica, ens assaltem aquests passos. Bé, en aquests punts, que jo els he només anunciat perquè s'entenguin conceptualment, pregunto, com que ja estan definits, perquè s'entenen, i llavors en posaré exemples, eh? S'entenen, les definicions, principis, finalitats, sistema, etapa, sí, institució, societat, professió i establiment. Sí, entre societat i professió tindríem la societat del conjunt, llavors els professionals amb autonomia, amb control col·legial, això ara ho explicaré,
perquè bueno, és una professió, autonomia sí, però hi ha d'haver un control. No cal que ho faci l'administració, bueno, jo soc supervisor, inspector, i ho faig de gust i tal, i l'administració sempre ha de tenir algun sistema, però quan el centre ja té autocontrol de si mateix, té exigència en quant a formació, ja hem guanyat molt de temps. Si ha de venir un de fora a dir-li que s'ha de formar, que ha de fer no sé què, ho tenim més difícil, vull dir que en tot cas podem fer un complement. Ara, en tot cas, concretaria alguns d'aquests principis, que és el que en el document que van presentar i elaborar, doncs hi posàvem. O sigui, els principis, aquí seguit, en principi, l'esquema de Philippe Mérier, que a mi em té entusiasmat. Jo penso que és en aquest moment el millor pedagog que tenim, Philippe Mérier, d'aquí a la Universitat de Lió, que va ser assessor del ministre Alegre. No? Ell estructura molt bé el Faire l'école, faire la classe, que allà es va traduir, no me'n recordo per què, però jo el tinc així en francès, en principis, tensions, referents. Està molt ben pensat això. Principis han de ser vàlids aquí, allà i més enllà, si són sòlids i són de base científica. Tensions. Hi ha coses que no resolen cap aquí o cap allà, blanc o negre. No. Tensions, no en el sentit anglès d'estrès, de patir, sinó en el sentit mecànic, física, de forces, doncs d'equilibrar dos polaritats, de conduir uns cavalls, etc. Vull dir, aquest sentit de regular-ho bé. En alguns casos convé més directiu, en uns casos convé més autònom, en la situació escolar, segons els alumnes, segons la llengua, etc. I referents. Referents sempre ens porta a que podem pensar en un sistema pedagògic, però sistema pedagògic que pot ser, jo reivindico els històrics, els de 1900, el mètode de Croix és molt sòlid, molt sòlid. Llavors el que hem de fer és l'aplicació en un context concret i de veure si aquells grans centres d'interès que feia el de Croix avui com ho faig en l'estat de consum que potser aparentment em surten uns centres d'interès més efímers. Però llavors ho fem tan superficialment que els nens estudien els dinosaures i el nom de la classe i no sé què, i si passen moltes setmanes... Jo no sé, ho trobo una mica fluix a vegades això. Si pensem en sistemes, centres d'interès de Croix, és una cosa molt potent. Si pensem en la pedagogia, percepció sensorial de Montessori, inclòs el silenci, és una cosa molt sèria, que avui ja convé que els nens, que senten tanta música, televisió, soroll de cotxes o de trens, perquè tot arreu és soroll, que sàpiguen estar una estona en silenci. Si és tot un aprenentatge. La doctora Montessori ja ho va introduir el 1904-1910, Vull dir que, enteneu, les tècniques Freinet, el pedagog d'aquí als Alps Marítims, jo penso que ell es va anticipar i ens va dibuixar el model d'escola de la diversificació dels tallers que avui permetria incorporar la informàtica. No cal que tots tinguin un ordinador. A Catalunya hi va haver un conseller que va dir, sí, tots, un per un, un nen, un ordinador. Jo és que jo ho veia venir, no calia... Alhora, és que inclús problemes logístics. Tots enxufar, tots no tinc càrrega, tots no tinc senyal. Però per què una classe de 30, ja dic que els grans de secundària, necessiten 30 ordinadors per fer la feina? Jo mateix a la universitat, que els he fet fer blogs, els de primer de magisteri, doncs dic, bueno, doncs mireu de venir amb ordinador, però bueno, tampoc cal que hi vingueu tots, perquè si veniu dos en dos, doncs treballeu junts, després cadascú ja, com que jo els hi penjava tot en el blog, ja ho tenien disponible, vull dir que, però podeu estar dos, tres, no cal enxufar tant i no cal tota l'estona, vull dir, allò, un per un. Bueno, esclar, són coses aquestes que a vegades es fan, bueno, pensant, em temo que es feien pensant més en qüestió comercial que en qüestió escolar, i potser perquè tinguin informació de que hi havia interessos comercials, el qual és lamentabilíssim. Els principis han de ser el més universal, no sé, no m'agrada la paraula universal, però el més basats en la ciència, per tant, vàlids a tot arreu. Estaria fent un paper, aquest el tinc marcat, és més petit, però... L'educació s'ha de fonamentar en el coneixement de les ciències. Fixeu-vos avui, jo descobreixo que la neurobiologia i neurociències està dient moltes coses. Afortunadament aquests neurobiòlegs són molt prudents i diuen, si ja ho fèieu això. És a dir, la neurociència ens confirma moltes de les pràctiques que fèiem, perquè la pedagogia és empírica, per tant ja ho havíem d'haver anat provant, ja ho quedava bé, si t'equivoques alguna vegada, ho revisem, vaig fer una pifiada, canviem, no hem matat cap nen. Nosaltres en pedagogia, quan ens equivoquem, no fem cap mal greu. Quan ho fem bé, tampoc salvem a ningú.
La medicina té aquella cosa que amb una actuació salven una vida, és meravellós, és un miracle. I clar, alguna vegada doncs, no prefereixo no pensar-hi, però hi pot haver algun error. Nosaltres ho hem anat fent, però si ho anem revisant, doncs anem construint. S'ha de fonamentar el coneixement de les ciències, neurobiologia, no de l'educació. Evidentment, estudiant l'educació ens diuen coses. La psicologia, la sociologia, l'antropologia cultural. Avui que tenim diversitat de cultures, és que jo no entenc que qualsevol mestre que tingui nanos magribins, nanos de Romania, tal, escolta'm, ràpidament has de dir, de què va això? Vaja, jo penso, no sé, vaig aprofitar també per fer un viatge al Marroc, allò que fas de vacances, però te'n vas al José i me mires, saps què són els amazics, etc. Parlo això de fa uns anys, però ens va venir de nou. No, què són això, els amazics? Bueno, els berbers que deien els... Per tant, això ho adquireixes de gran perquè la realitat t'ho porta, i jo, per exemple, no els havia tingut mai a l'escola, aquests alumnes, però després, doncs, dius, ens hem d'informar. Aquesta informació d'antropologia cultural és importantíssima. La pedagogia ha d'enginyar, fixeu-vos, fonamentem ciència, però ha d'enginyar. M'atreveixo amb aquesta paraula que sé que és molt atrevida, no voldria que la veiéssiu pedant, sofisticada. Ha d'inventar alguna cosa, ha de dissenyar un sistema, una organització. No pot fer només explicacions. La pedagogia és d'intervenció, és com la cirurgia, si m'ho permeteu. Sempre comparo amb medicina, penso que és útil. Ha de saber molta anatomia, fisiologia, no sé què, bioquímica, tal, però després ha de fer una cosa, tallar bé amb el bisturí o amb el làser, fer no sé què, tal, saber extirpar un tumor, enteneu? S'ha de fer, i han d'haver professional la tècnica. Vull dir, per tant, la pedagogia ha d'enginyar la intervenció social, la didàctica, els mètodes, les tècniques d'aprenentatge. L'educació ha d'atendre la persona suscitant el desenvolupament de les seves aptituds. Estic dient principis, eh? Compatibles en pertany a la comunitat, de seguida és aquesta tensió. Persona sí, perquè no vull fer un paranoic, que sàpiga adequar-se a la societat. Però no tan adequat a la societat, que vesteix com tothom, que fa com tothom, i bé, no té més conseqüències. Però per què ara toca anar tots estripats? Si encara fos que ho havien fet, anant de campaments a l'estiu, detallant-nos els texans vells i tot això, doncs que ara resulta que venen els texans estripats i la gent els compra. No fa cap mal, eh? Vull dir, no és greu. Però és un indicador de que, això, un forma part, hi ha una part, un temps de l'adolescència que és relativament comprensible, però que un forma part de la massa. I, home, si potenciéssim el desenvolupament personal, potser trobaríem alguns que diuen, pues no, senyor, pues jo no. Això, en el llibre aquell, el Daniel Pennac, el Charlene de Cole, sí, és així, és el francès, no? Sembla així. Ho deixa molt clar, diu, tu per què que no te n'adones que t'ho han endossat? Bueno, fa una anàlisi amb aquests adolescents molt interessant, no? L'educació d'atendre la persona suscita el desenvolupament de les seves aptituds personals compatibles amb pertany a la comunitat, sigui familiar, escolar, de carrer, de poble o de ciutat, que comporta necessàries adaptacions, s'ha de dir així, i se'ls ha de dir de ben petits i de grans. Has de ser lliure, has de pensar, però també t'has d'adaptar. I a vegades alguna cosa, mira, doncs no t'entusiasmarà, però la fem junts, i la majoria fa, doncs la família fa, avui el diumenge anem aquí, i tot, doncs mira, doncs, home, un altre dia anem a un... Això sí, llavors hem d'anar a escoltar els fills i donar-los participació, també ho defensarem. Què és una funció social especialitzada? L'educació, vaig repassant així els principis, procés personal de present amb funcionalitat del dia a dia. Escolteu, això ja ho havia dit que l'aparell, l'educació funcional, 1904 o... Ara en diem competències, educar per competències, estic d'acord, però a vegades tinc la sensació que posem noves terminologies, però que es converteixen en retòrica. Si la gent no se n'adona que dir educar per competències és el que deia l'educació funcional, de Claparet, que dona fonament a l'escola activa i que són els 30 punts de l'escola nova de Ferrier que estan dient, no, s'ha d'aprendre per sortir al carrer i poder-ho aplicar i entendre. No s'ha d'aprendre pel dia de demà, no s'ha d'aprendre a primària per quan vagis a secundària per quan vagis a batxillerat o a liceu. No, has d'aprendre per avui, anar i entendre d'acord amb la teva edat i la teva capacitat. Per tant, jo insisteixo molt en aquest punt. De present. I esclar, quan sents massa, diu, és que quan aneu a secundària, és que quan... És que sempre estem fent la hipoteca de futur en els alumnes. L'educació escolar és clarament intencional i el professional ha de connectar amb la necessitat d'aprendre. Si cal la motivació, la necessitat d'aprendre hi és. Però hi ha alumnes que la tenen encallada. I llavors la motivació és la tècnica pedagògica didàctica per totes les has d'enginyar
per donar-li la volta. No t'hi enfadis, perquè a més no faràs aprendre en broques. Això ja deia el Frenet, el cavall s'hi ha de veure, amb la metàfora aquella dels dits de Matier, doncs, escolta, no te sé, no veurà. Doncs, bueno, doncs els nanos aquests trinxadets del Carmel que jo tenia, disculpeu l'expressió per aquell moment, amb tot l'apreci, doncs veia que tenien aquells casets de música que no sé què, i doncs els hi demanaves que fessin, i a partir de la música, que era una música del Boniem o de no sé què, és igual, qualsevol cosa, el Miguel Bosé, però pam, els podia traslladar hasta la música la tocada de fuga de Bach o el playback, i després podíem fer no sé què, i després veiem que el country, el soul i el blues i tal, no sé, i llavors a partir d'aquí els portes a altres temes musicals, o a partir dels còmics, que aquests miraven Víbora i no sé què, dius, bueno, escolta'm, la revolució burgesa de França, la noblesa, la burgesia, la monarquia, no sé què, l'ancien regim i tal, va, dibuixa'm un còmic, Jaime, i feia còmic, i feia el rei que amb una balança doncs, feia l'equilibri entre els interessos de la burgesia i la noblesa i el clero, etc. Bueno, doncs aquell nano havia entrat una mica en el que havíem parlat, en l'esprit de Bois de Montesquieu, que n'havíem llegit una pàgina i mitja, etc. Vull dir que es tracta d'enganxar-los. Evidentment, uns llegien millor i els altres a partir del còmic s'hi aproximaven. No dic que ho resolguessin tot, però, escolteu, que estiguin motivats i fent feina ho podem aconseguir. Que ho aprenguin tot i tal, que arribin al nivell, els resultats aquests dichosos, no ho sé. Perquè no depenen només del mestre els resultats. Però jo penso que aconseguir l'interès dels alumnes sí que depèn de cada mestre, s'ha d'aconseguir. I tu a la teva llista hauria de mirar si en tens 25 i 17 els tinc interessats. La Meritxell, aquest encara no, què faig amb aquests? I te'ls has de mirar els ulls, has de saber què porten a les butxaques, quina música escolten, quins còmics llegeixen, i els has de donar la volta i acabes enganxant-los. Jo ho dic en teoria i ho dic ben convençut perquè he pogut fer-ho. Sí, sempre n'hi ha algun que vas a la claustra o reunir professors, no puc amb aquest, no hi ha manera, tal, no sé, t'hi desfogues, però un cop tornes a la classe, tu has de tornar convençut amb entusiasme perquè ets un actor perfecte i, per tant, a l'escenari no pots dimitir del teu paper. Si parlo de finalitats, no m'hi entretinc, perquè són les que sempre anem dient, però bueno, és sempre l'equilibri entre el desenvolupament personal i social. Vull insistir en un punt, sí, que és com, diguem, s'ha de centrar l'educació de l'alumne, paidocèntrica, bé, tots ja estaríem d'acord, per tant, la pedagogia tradicional és la magistrocèntrica, centrada en el professor, i per tant, és antinòmic, no, hem de resoldre aquesta tensió, i aquesta tensió, de fet, no és. En aquest cas no és de dos, hi ha tres. Professor, alumne i la cultura. I no dic el currículum escolar, estic dient la cultura. Ja sé que el currículum hauria d'encaminar cap a l'altre. Jo dic la cultura en el sentit de... Llavors, per tant, en la cultura podria dir que sóc totalment platònic. Ben antic, eh? El coneixement, etc. O Spranger, pedagogia de la cultura. Aquesta és Alemanya, del segle XX. Per tant, la cultura és important, però és important l'alumne, sí, sí, i el fonament sempre s'havia anat a Rousseau, perquè que va ser fonamentalment teòric, però bueno, en tot cas doncs, seria el Pestalozzi, etc., està centrat a l'alumne, i si no, claparet, com deia, des de la psicologia evolutiva. Però al mateix temps hi ha la qüestió social, i per tant em remeto a De Croix, que tenia la República Escolar, l'escola, o Dewey, als Estats Units, doncs, que també anava pensant que l'educació és per viure en democràcia, etc. És a dir, no hi ha d'haver contradicció entre l'ús social, l'ús personal i l'ús cultural, dit acadèmic. Preferia no dir acadèmic perquè el que vull és que sigui la cultura viva. La de prestigi i la cultura de masses. No sé, sí, ho vaig aprendre amb el sociòleg francès, el, com es diu? No em sortia el nom. De l'escola dels... Turing, Alain Turing. No hi ha d'haver contradicció entre cultura de prestigi i cultura de masses. La cultura de masses és un directori que ho inclou tot. I pots arribar a l'òpera, pots arribar a l'excursionisme, pots arribar al Serengeti, pots al submarí, pots arribar on vulguis, a la qüestió nuclear, a la física de partícules. I si ho portes bé, la cultura de masses és un directori, que hi és tot. Per tant, no t'hi enfadis. Ho vaig aprendre amb Turing, no? En tot cas, després... Fem una opció, una elecció, i evidentment no podem dir que l'opció per tothom és la mateixa, però l'escola, la institució escolar, l'institut, el liceu, doncs promourà aquest interès per la cultura per ampliar horitzons al màxim. Això són les finalitats. La màxima ampliació de la cultura. Queda la part, ho dic aquí a França, tant on ha estat tan potent, l'école publique laïque,
dic aquí, ho deia allà l'autònoma quan explicava als estudiants, però jo sempre he tingut molt, molt clar el model d'escola francès i que, esclar, aquella escola dels il·lustrats de 1700 que es generalitza, no, perdó, que es proclama amb la Revolució Francesa, no s'arriba a generalitzar definitivament o més sòlidament fins al 1881, Gilles Ferry, vull dir que ja queda, sembla que ha arribat a tothom i està totalment estructurat. Bé, doncs, això és... m'he perdut ara... Bé, això era l'ideal dels il·lustrats i, per tant, què és la màxima cultura? Fixeu-vos, quan el 1881 a França ja tenim escola molt més avançat que Espanya, perquè Espanya va ser un desastre, etc. Després vam tenir sort de l'Institut de Llibre d'Ensenyança, dels principis de segle, i bueno, doncs després el període republicà, però bueno, va estar molt fràgil la cosa, no? Vaja, jo he vist com encara hi havia nens sense... Jo he obert una escola a Carmel l'any 1976, que hi havia 100 nanos que van estar tot un trimestre sense anar a escola encara. Vull dir, pena, pena, vull dir que pena, vam tenir allà. Aleshores, clar, el 1881 s'arriba a tots, és un referent per mi a Gilles Ferry, i resulta que és quan comença a sortir el 1889, potser a Anglaterra, a Boxholm, i després a l'Hermitage, a Bèlgica, etc. Van sortint les escoles noves, escoles que fugen d'un model massa uniforme. És una burgesia industrial, normalment era escola privada, que volien un altre tipus d'educació. En el fons, jo penso que s'identifica amb una filosofia existencialista, d'un projecte de vida, d'un sentit a la vida, però al mateix temps unes classes socials que tenien una mica la subsistència resolta i fins i tot van ser escoles internat i tenien les alumnes perquè es desenvolupessin amb més llibertat i tal. Aquest és un pol. L'altre pol, evidentment, és el dels infants amb discapacitats, diem avui. Els infants anormals, es deien temps del de Croix, eren els infants dels hospicis a Itàlia, doncs, de la Maria Montessori, els de les maternitats, etc. Per tant, a partir dels nanos amb més dificultats també sorgeix una necessitat de fer una educació més personalitzada. Hi ha dues polaritats. La d'una burgesia industrial que pot tenir els seus nens en unes escoles diferents de les, del sistema organitzat, que estava bé, que havia sigut un gran progrés, però esclar, quan s'arriba als nanos, uns volen una mica més, més personalitzament. I avui està claríssim que no podem tenir una escola uniforme. Hem de trobar la manera de fer una escola en un marc comú, però admetent la diversitat. Per això, només amb aquest punt de les finalitats, a vegades no es cuida prou quan es dissenyen models d'escola. En aquest cas, vostra França, una escola que ha sigut potent, escola laica, perquè no està prohibit una escola religiosa, però aquí és molt més minoritària per raons de procés històric. A Espanya és molt més extensa, per raons de procés històric i del període doncs, del franquisme, que no es va potenciar l'escola pública i llavors doncs, sort en vam tenir l'escola religiosa i de les acadèmies de pis en aquell moment, perquè si no doncs, hagués sigut pena. No? Clar, treure la religió de l'escola és una cosa, però deixar de plantejar la cosmovisió i sentit de la vida des de l'escola sense imposar és una altra. I aquí tenim un punt flac. Per crear institució escolar, per aquest aglutinar amb uns valors, amb un sentit, els adults i també els nens, sense, com diem allà, menjar-los el coco, no? Vull dir, sense... Però s'ha de trobar un punt, en la línia de Max Scheler, d'una cosmovisió, d'uns valors que s'han de posar sobre la taula, s'han de reflexionar, veient quins són els mínim comú, nosaltres tenim l'Adela Cortina, professora d'ètica, que ho ha formulat així, el mínim comú d'ètica, que ha de promoure l'escola. I després tot el demés, les propostes de felicitat i de sentit de la vida són obertes i plurals i caben totes. I llavors hem d'assegurar aquell mínim d'ètica comú. I ho hem d'assegurar en qualsevol tipus d'escola. Una escola pública, religiosa, laica, és igual, però aquest mínim comú. I no depèn d'una qüestió religiosa, perquè també quan vam tenir a Catalunya, a Barcelona, el Parlament de les Regions del Món, vaig sentir alguns dels predicadors d'aquells dels Estats Units que deien és que si no hi ha concepció religiosa no hi pot haver ètica. Per favor, no, això no es pot aguantar. No. Hi pot haver una ètica laica, però ha de ser sòlida, potent, repeteixo, com Adela Cortina, de mínims per tots i de màxims, propostes de felicitat i de sentit de la vida, doncs totes les que calguin. Ho dic perquè són les finalitats. Bueno, la mateixa qüestió ètica, cívica, tutoria, si convivència, si ciutadania, allà a Espanya constantment ens estem barallant per això i això, la ètica de mínims comú seria qüestió d'acordar, que en definitiva és una ètica que garanteix la convivencialitat, que és la que ens ha de mantenir en cohesió, en vincle social.
Respecte al sistema, doncs, i potser ho he dit, insisteixo en que ha de ser basat en ciència estudiada i tècnica comprovada. La pedagogia ha de tenir fonament de ciència, és empírica, s'ha de provar i s'ha de demostrar que és eficaç també, eh? No, perquè a vegades ens ho han dit a la Universitat de l'Estrella Nova, diu, és que aquí a vegades es fan uns discursos, uns castells de fum, i vaig pensar que tenia molta raó, és veritat, per tant hem d'admetre-ho. Eh? No, s'ha de demostrar empíricament, per tant, amb sistemes de lectura, amb com ensenyar l'operatòria, sí, tot això s'ha de tenir clar com s'ha de fer. El problema és que això, que és molt tècnic, procedimental, cadascú s'ho inventa. Però cadascú s'ho inventa i acaben fent el de sempre. Agafar la taula de multiplicar com darrere d'una llibreta que era abans i se la van aprenent ara a les 5, a les 6, a les 7. Home, per favor, encara? Però no es pot fer la taula cartesiana com una que bueno, jo havia fet així i anem pintant de colors que ens ja sabem, etc. I si no, si s'ha de mantenir el sistema tradicional, jo llavors per provocar dic, escolteu, feu-la cantant, que es memoritza abans. Les taules cantant, no sé si l'he cantat en francès, suposo que també, no? Eh? Però es memoritzen abans, es memoritzen tant, jo no sé si les vaig cantar una mica, em sembla que sí, però jo encara multiplico en castellà, fa vergonya dir-ho, però esclar, que això està gravat molt antigament, doncs quan calcula ràpid, calcules en castellà, grandíssim, perquè sap greu ser persona de parla catalana, però pots fer-ho en català, però no, fos. Per tant, si es cantés la taula, bé, aquestes coses procedimentals, no pot ser que cada mestre se les inventi i que al final no se les inventa, fa com a ell li van ensenyar. I no hi ha més. Això no és un fet professional, ni científic, ni tècnic. M'explico. Un ha de decidir per què ho fa, ara que ho faig, exemple, cantant, o amb la llibreta no sé què, que jo penso que és el mètode més híbrid, o amb la taula cartesiana i anar pintant en la taula cartesiana 6x4, 4x6, 8x3, 3x8. I es va veient de seguida, i van multiplicant, tenint la calculadora, que és una cartolineta amb tot el quadre cartesià, i ja te'ls vas sabent, treu el llapis de color, que sempre he anat jo, que soc molt mestre, doncs el llapis, abans eren gruixuts, es anaven pintant en vermell, avui faríem en fosforitos, clar, en fosforescent, es van pintant les que se saben, i dius, Javi, si t'hi poses, te'ls saps tot, i et veu dir dilluns que ve, diu, ja me'ls sé tots, ell mateix t'ho diu, ja me'ls sé tots, i clar, perquè s'ho ha après així, no? Però és que aquestes coses, repeteixo, per posar un exemple, per dir, la pedagogia és empírica. És a dir, hi ha molta part de fonamentació, però hi ha una part que és tècnica empírica, i això no ho hem cuidat. Tots els anys que hem tingut autonomia, això ja no depèn de Madrid per nosaltres, escolteu. Això ha sigut un problema que amb tanta normativa, com deia abans, la bona mare Generalitat, que ens ha anat mimant, ens ha anat dient tot el que havíem de fer, llavors ens hem tornat una mica tontos tots plegats, potser perquè hem volgut. Per tant, es tracta que cada escola pensi. I això, jo penso que amb motiu de la independència, però escolteu, no, és a dir, s'ha de fer igualment, i això ja es podia haver fet, i es pot fer, amb independència o sense independència. Vull dir que no, és una qüestió més de... Si parlo d'etapes no m'hi entretinc perquè no té més importància. Sí que voldria recollir, fiam, perquè s'entengui, o sigui, de fet va dir la psicologia evolutiva, el Jerry... No, el Jerry Weser, no, aquest és el de César Maastricht, el canadenc de l'educació imaginativa, ara no em surt el nom. Kieranigan, sí. El Kieranigan doncs, dibuixa molt bé unes etapes, doncs, de l'etapa mítica, l'etapa romàntica, eh? L'etapa romàntica és l'adolescència, lliguen perfectament amb les etapes evolutives, o sigui, dels 0 als 3 anys, doncs el que és infantil, el creix, al llarg d'infants, és tot sensomotriu, el parvulari de 3 a 5 anys és simbòlic i llenguatge. I llenguatge vol dir modelatge, t'ha ensenyat a parlar a la família, però l'escola també t'ha ensenyat a parlar, i el mestre ha de parlar bé, i ha de tenir un discurs primer tot ordenat, i fonèticament, no hi ha una fonètica única, perquè hi ha variacions en totes les llengües, però en tot cas has d'acabar de saber quina és la fonètica amb precisió que fas davant dels nanos, que després en trobaran d'altres, i hi haurà diferents models fonètics de la mateixa llengua, no és que vulguem unificar-ho, això. Però, llavors, del 6 als 12 és el sincretisme i la part operacional, fer molt tallar pastanaga, veure la ceba, mirar el conill, no sé què, no fer caps teories, vull dir, és aquesta part molt important, que en canvi està lligada a aquesta etapa mítica que diu el Kieranigan, perquè en el fons
és tot una màgia, el coneixement, i per tant es mitifica tot. En fi, el conte també pot explicar-ho, etcètera, per això ell introduïa els contes, fins i tot, per introduir la ciència, etcètera. A secundària, el que seria dels 12 als 16 anys, com no tenim allà l'estructura, bueno, se'n van aquí, que potser és dels 11 i tal, doncs ja tenim unes operacions formals, introduïm una racionalitat, però hi ha molta emotivitat en aquesta etapa i en el període de batxillerat, que en el fons estem en una etapa entre formal, racional i romàntica, i s'ha de trobar l'equilibri entre... És a dir, són molt racionals els adolescents, perquè es fan les preguntes vitals, perquè et qüestionen, si se n'ajunten quatre ja s'atreveixen a portar-te la contrària, i es tracta d'això que ho puguin fer, evidentment, i el que els diguis tu, si els hi estic bé, aniran a casa i discutiran amb la seva mare o el seu pare, o si algun nano tal pot discutir alguna cosa, no et dirà que ho ha dit el seu pare o la seva mare, però t'estarà aplicant l'argumentació que aplica el seu pare o la seva mare, tu no cal que ho hi destapis, però ho has de saber endevinar, i per tant, doncs, s'ha d'entrar en aquest diàleg de contestació, perquè és l'única manera d'arribar a un pensament propi, no? Però al mateix temps, desautoritzar un nano, posar-ho en evidència davant dels companys, que s'està fent encara, jo no ho entenc com s'està fent. Amb un nano adolescent no el pots posar en evidència. És que gairebé diria, no el pots renyar en públic, ha de ser allò de dir, Carles, després, vens un moment, davant de la classe, perquè normalment és un nano atrevit, que no sé què, que tal, jo no el puc posar en evidència. I al contrari de pactament, tio, que tu ets un tio interessant, però ara m'estàs provocant a la classe, que no veus que no em pot ser. No, no, després parlem tu i jo, però a la classe no vull, només et miraré, eh? No vull posar en evidència, que posen... Perquè, en el fons, els altres companys, si ho posen en evidència, o callaran, que és la passivitat i és una llàstima, o estaran de la seva banda. No han d'estar de la meva. I no perquè jo sigui mal professor, no, senzillament, perquè jo sé que l'etapa de l'adolescència és així. Ens falta molta elaboració d'aquesta psicologia, que ho hem llegit, segur, en els manuals, ens ho han explicat, però s'ha de saber articular amb la pròpia experiència escolar, que això és una de les coses que no es fa, jo vaig aprendre a fer res sensat, que és analitzar com t'ho vas ser ensenyat, i llavors, dius, ostres, doncs... Per tant, no convé fer-ho així per això, tu t'ho vas fer d'aquesta manera, però fixa't, això no anava bé, però... Quina seria la millor manera? Ah, és aquesta altra. Per posar-nos en ridícul, això a mi m'ho havia fet moltíssim, eh? Vull dir que... Però ho penses i dius, ostres, doncs tot el contrari. Jo no posaré mai en ridícul un adolescent, nen petit tampoc, no? Però un adolescent, clar, com que et porta, et fa la punyeta, el rampell que et surt, a mi també em sortia, de professor, i és... Veus com a falta de respecte. No, encara de néixer, l'alumne que em falti a mi respecte, encara de néixer. A mi no hi ha cap alumne que em falti respecte, perquè jo no em dono per al·ludit. Falta molta maduresa en aquest sentit personal. I això, bueno, ho estic dient en aquest cas de les etapes, però fixeu, estic parlant del perfil del mestre que ha de saber si està amb nens d'infantil, de primària, de secundària, i ho ha d'entendre molt bé. Bé, no em voldria allargar més, s'hauria d'acabar aquí, així podem parlar una mica. Potser de la professió dic algunes coses, de les que, bueno, en fi, aquí vam anar fent un enumerat que eren 66 punts, pensant que, perquè no es tractava de fer una altra llei d'educació, perquè és que jo ja m'he queixat que les lleis són massa llargues. Ja havia dit a la consellera amiga Irene Rigau, per favor, Irene, això és massa llarg, dona, que no ho veus, vull dir que... Però, bueno, en fi, és que al final, dit així, és més baixet aquí, es va fer la llei tan llarga perquè era la manera de tota aquella llei voler frenar la llei de Madrid. És a dir, per més extensió, diríem, tapar-la, lligar-la, etcètera, amb les competències compartides i no sé què més. Bueno, es va entrar en un joc de jo llei, tu més, jo més. I bueno, l'experiència que ens estan fent amb això de les lleis, a Espanya és molt desagradable, vull dir, perquè és llei contra llei. Clar, jo, la meva posició és fàcil, precisament m'he posat a la banda de la pedagogia i jugo en aquesta banda del camp, perquè he decidit, a l'hora que ja he dit al principi, que hi ha d'haver un marc de referència, segur que hi ha de ser, hi ha d'haver una política de l'educació, eh? Ja ho dic, però no tan extensa, no tan detallada. Clar, quan em diuen, és que Martí, això havíem de fer front a les lleis de l'Estat perquè ens estan ofegant. Bé, també ho entenc, però no ens acaba de fer prou favor. De la qüestió professional, la selecció inicial, ara n'estem parlant molt allà, és a dir, vulguis que no, les coses que posem sobre la taula van influint, hi ha hagut el canvi o no hi ha hagut el canvi. Mireu, jo és que penso que la primera selecció ha de ser per aptituds bàsiques, no depèn que tinguis la puntuació de les proves d'accés a la universitat. Jo penso que per ser mestre s'hauria de fer càsting, com per fer cinema o per fer teatre.
passa, què fas? Canta, xiula, explica'ns alguna cosa. I jo vull veure com es mou, com mira, com, quina harmonia té, que no n'hi ha una única, compte, és la seva harmonia. Jo mateix soc coix, per tant, dec tenir molt poca harmonia, vull dir, però bueno, l'important és que ho tingui compensat i me'n surti, m'explico, vull dir, per tant, jo penso que ens falta molt això, veiem molta falta de construcció personal anterior a entrar a mestre. Bueno, i si no s'ha fet, doncs s'ha de fer. No té bon domini del discurs oral, un ordre del discurs. Doncs escolta'm, els primers dies de magisteri, jo deia, doncs, dieu-s'hi no, escolta'm, faràs un quatrimestre d'aprendre llengua, aprendre a parlar, etc. Abans de començar els estudis de mestre, ja t'hem acceptat, vale, però un, o venen amb unes ciències, escolteu, depèn de les ciències de l'educació secundària, que alguns no han fet ni batxillerat perquè han passat per la via de la formació professional i poden arribar a mestres, no saben les coses més bàsiques de ciències, és preocupant. Allò que deia, la cultura de l'educació secundària, no la tenen. Com es pot ser mestre així? I amb la Irene Rigau, la consellera, perdoneu, la família, havíem parlat i li va preocupar, molt clar, és que venen amb les ciències de l'ESO, que són molt poca cosa. Doncs, bé, arribats a la universitat haurien de fer com es feia arquitectura, o es fa, o enginyeria. Arribaven alguns que tenien una nota tan justa i deien, primer has de fer un quatrimestre de tal cosa. Està? Com un preparatori. Si ho superes, bé, i si no, noi, és que, noia, és que potser no és el teu. I si no ho has fet abans perquè no t'ho han ensenyat, perquè tal, però tu tens capacitat, en 4 mesos, millores el teu discurs, la teva expressió, la teva escriptura o la teva coneixements científics bàsics de física, de química, de geologia, de geografia, etc. No? És que tenim un problema molt seriós, que llavors, que la falta de pedagogia no és falta de pedagogia, és que falta coneixement de ciències, de cultura en general. I això ja ho havia dit Herbert, que és un dels més teòrics de la pedagogia general. Diu, és que si sabeu pedagogia però no sabeu les altres ciències, és a dir, el coneixement s'ha d'anar a buscar les altres ciències. I llavors, la pedagogia, pensaràs i decidiràs com ho has d'ensenyar i de quina manera, però no t'ensenyarà geografia, la pedagogia, no t'ensenyarà llengües, no t'ensenyarà, etc. Bueno, la formació se n'ha parlat molt, en parla tothom, potser aquesta idea que he dit és una de les que penso que intenta ser diferent. El curs d'inducció pràctica que la nostra col·lega Pilar Benejam, tan dedicada a la didàctica de les ciències socials i de la geografia, ha fet sempre. Aquesta dona professora catedràtica, doctora, doncs jo l'he vista sempre, jo soc deixeble d'ella a escoles d'estiu de la Sensat, ja la coneixia de Costa Llobera, però l'he vista a l'escola cada any fins que es va jubilar, professora d'universitat, però un dia a la setmana, un dia, perquè no hi podia anar 3 dies, deia, ja us faré les ciències socials aquest any, a mi voleu, a tal institut, a tal escola, a tal, a diferents edats, formació professional, batxillerat, tal. I ella feia les ciències socials, amb una unitat de 3 hores de classe, amb estudiants que l'acompanyaven, com el metge en el clínic, a l'hospital, que l'acompanyen els estudiants. Però si és que és aquest... Però esclar, aquesta dona generava un modelatge. Genera, m'enteneu, és molt important aquesta part, d'inducció, d'estar al costat d'algú que es mou en seguretat, que és de les persones que sap ensenyar com convé actualment, i escolta'm, estàs un temps al seu costat i segur que se t'encomana, vaja, si tens pasta de docent, segur que se t'encomana, perquè a vegades ell no ho fa perquè no ho ha vist fer. I només que ho pugui veure uns quants dies amb una persona, per tant, hem de trobar la manera que la gent no comenci sol, i això, la medicina, amb els metges residents i tal, ho té resolt fa molts anys, i en el cas de l'ensenyament, arriba un, pam, el posem a la classe, tanca la porta, i això és el model escolar. No es comença fins que es tanca la porta. Quan entra el director, jo que vaig acompanyant el director m'acompanya a mi, truquem i se'm interrompa. Bueno, clar, això és un model antic. Dic, mira, dic, si fem aquest model, s'haurien de posar tots drets. Està? I llavors ja hauria de dir, podeu seure. Clar, perquè es interrompa. Però és que en el fons es para tot quan entres en una cosa. I en canvi jo el que m'agrada és fer etnografia educativa. Bueno, m'hi deixes, m'hi quedaré mitja hora, si és secundària una hora, m'estic tota la classe. Veient, escoltant, tal. Si són nens petits i estan corregint, jo també em poso a corregir com a mestre més, perquè ho puc fer i sé fer-ho, no? Però m'explico, és observació, no participant o participant, però és important. Però és clar, el model escolar és que el mestre es tanca la classe, és un adult, ara està ja més obert, hi ha més treball entre classes i tal, vull dir, però encara queda aquest pòsit d'un adult que està davant dels nanos i que ell mateix no s'ha vist potser el mirall com actua, vull dir, més val que siguin dos i que l'altre el vegi i diu, escolta, vols dir que jo no ho faria millor així? Ai, és veritat, això que fas malament tu, jo també ho faig malament, ara si ho canviem. Em sembla que aprendre entre iguals és molt fàcil, si a més tens una Pilar Benejam per dir,
una... El doctor Becat la deu conèixer bé, la Pilar Benejant, no? Geògrafa, doncs... doncs és, ja, és que els estudiants que han estat amb ella és que han après segur. I llavors faig una proposta de... Bueno, la direcció pedagògica ja he insistit abans. Un equip de mestres sense entrenador, un equip de futbol sense entrenador, i l'entrenador no és un jugador que passa a entrenar, eh? Poso l'exemple de futbol perquè... Bueno, és que estava a vista quan tenia allà el Guardiola, tot aquell temps. Mireu com fa pedagogia. Però fixeu-vos, ell se'n va anar, va jugar temps fora, torna al Barça i ara és un entrenador. I actua amb autoritat d'entrenador. I no era possiblement un entrenador que es marqués gaires distàncies, perquè era molt proper i tal. A sobre, competint en llengües. Això ha sigut una meravella, aquell temps que havies un entrenador que feia català, castellà, anglès, alemany, etc. Vull dir, és fantàstic, no? Però passar de professor a director tan fàcilment, jo penso que... Falta molta cosa. La direcció pedagògica no s'assoleix. Al mateix temps, proposàvem la creació d'un institut d'orientació educativa professional, que ho vam tenir a Catalunya amb la Mancomunitat el 1919. Ja ho vam tenir. Amb el doctor Mira. El van crear el que era l'Escola del Treball, l'Institut d'Orientació Professional. Bueno, vam ser desanticipats, com el Parsons als Estats Units, doncs 10 anys després, si no m'equivoco, o 6 anys després. Doncs això no ha funcionat. I l'orientació que es fa als centres encara és preguntar tu què vols fer, tu què vols fer... No. Això no és orientació. Al revés, jo li dic, tu ets molt bon amb això. Tu ja decidiràs, però ets molt xerraire, potser de periodista t'hi bé. Ets tan callat, tu davant del microscopi i passaries les hores. Jo m'he dedicat a això amb els estudiants, després me'n trobo un que és enginyer de telefònica i tal. Em trobo, aquesta no l'he trobada, però l'he vist a la televisió, de periodista, i dic, ostres, Anna, tu, jo havia dit, és que series, et fots amb tots els embolics, series una periodista d'aquelles que no sé què. I la veig a TV3 i els meus fills riuen perquè diuen, ara li cau la baba amb aquest. I és veritat, jo havia dit, tu eres una métete en todo. I doncs, ha fet periodisme, no parava, aquests bitxos que no paren, però jo has de dir en positiu, tu series bona, tal. A veure, no ho fa perquè ho digués, però us poso aquests exemples perquè sempre es pregunta, tu què vols fer? I pobre nano, pobre noia, si no ho sap. El que em dius, tu ets molt bon amb això, tu ets molt bon amb allò. Anar creant expectatives. Jo reconec que algú em va dir, tu series bon mestre. Vull dir, per tant, algú m'ho va dir, un professor m'ho va dir. Vull dir, Llavors, la idea de crear també uns col·legis professionals. Això ens està fallant i això, perquè així no hauria de controlar l'administració. Els professors han d'estar associats amb no un col·legi únic, diferents col·legis, si pugui haver diferents opcions, tampoc cal que n'hi hagi gaires. I el que no estigui, que tampoc sigui obligatori. Però llavors hi hauria d'haver un consell de col·legis de la professió, un col·legi de 10-12 persones, que tingués atribucions per dialogar amb els col·legis professionals i per comprovar la formació i actualització del professorat que no està vinculat a un col·legi que li supervisa, li estimula la formació. Aquí hem tingut una pobresa molt gran. Uns mestres es preparen molt, van a escoles, diuen, estan preparadíssims i cobren el mateix que els altres, i uns altres viuen amb el que van començar el primer dia i segueixen fent triennis i cobrant igual que els altres. Bueno, això no pot ser, perquè llavors tenim un 20 incombustible, ho seguirem fent, treballant bé, un 20% que ens fa del ronso, posem un 10, va, deixo un 10. Un 10% que ens fa del ronso i tenim entre mig un 60-70% que, segons els que dominin, si dominen els que tiren, bueno, s'hi van afegint. Si dominen els altres, fan joc als altres. I llavors tens una direcció que vol introduir renovació, innovacions, projectes, però tens allà, se t'ha encallat un grup de persones que no, i que li fa la punyeta. I llavors tens una direcció que té idees clares i tens un col·lectiu que li fa la punyeta. Això és en el nostre sistema escolar com el tenim regulat de funcionaris, que l'hauríem de millorar molt, i la direcció hauria d'intervenir molt en la selecció dels mestres de la seva escola, poder-los mantenir, però alhora poder aportar una exigència. Esclar, això no ho pot fer un jugador que passi immediatament a entrenador, ja ho entenc. Tampoc voldria una direcció tan administrativa com la que sé que s'ha tingut, potser s'ha suavitzat a França, vull dir, que era molt administratiu. Un dia sortia de la docència i ja passava a ser com un administrador, no? Director administrador. No voldria arribar aquí. Jo insisteixo en el valor de la direcció pedagògica de base científica professional. Bé, llavors, no m'entretinc més perquè... Llavors, aquests últims punts, fixeu-vos, superem anacronismes del sistema escolar. Per tant, l'educació informativa, receptiva, uniforme i el currículum escolar extensíssim. Jo penso que això
Mireu, ser confós, el currículum escolar ha substituït el pla d'estudis. El currículum escolar vam començar el Dewey i el Parsons i aquella gent allà als Estats Units dient, bueno, aquests nanos que tal, en el context de democràcia, educació, educació social i tal, hem de mirar de fer un ensenyament que, per, el currículum per ells, és a dir, un itinerari a partir de la seva realitat. Clar, bueno, que és el mateix que l'educació funcional, però bueno, es deia així. Molt bé. Però llavors resulta que hem incorporat a partir del Tiber i tal, als anys 50, s'ha anat estructurant el currículum a Europa i avui ha substituït el pla d'estudis. I en comptes del pla d'estudis que fos una cosa, finalitats aquestes, tal, tal... Bueno, abans el pla d'estudis eren els continguts, haurien de ser continguts i uns quants objectius. I ja està. I que ho puguis gairebé tenir al cap, doncs s'ha fet un currículum, bueno, que són 600 pàgines, vull dir, és que no pot ser això, no pot ser, perquè a més després has de fer l'adequació a cada context. Jo segueixo defensant que una cosa hauria de ser el pla d'estudis i el currículum ha de fer cada escola en funció de les alumnes, del seu context. Compte, en funció, que no vol dir limitar-se al seu context, sinó partint del seu context, jo confio en els meus companys, en tot l'equip de mestres, el Carmel haver aconseguit, i em sembla que estaven contents, doncs haver fet que aquests nanos, partint de la seva realitat difícil i tal, doncs alguns van obrir-se molt, molt, van tenir moltes possibilitats. I això va fer un grup de mestres, vull dir, entusiastes i tal, compromesos, i això, treballant tots a un, això segur. El docent, funcionari de l'aparell d'estat, jo penso que això és un anacronisme que ja no se'ns aguanta, perquè ja no tenim escoles uniformes, no pot ser l'escola de Guadalajara, de Vilafranca del Penedès, de Girona, de tal... No és allò de que tots els nens han d'estudiar exactament el mateix, perquè no es pot estudiar tot. El que s'estudia s'ha d'estudiar bé. Ha de relar amb la seva experiència vital i s'ha de projectar a l'amplitud de coneixement que es pot ampliar per documentació, per llibres, per internet, etc. Però en el cas de geografia que jo m'he dedicat i quan veig el professor Becat, doncs m'agrada. Doncs estudiàvem 4 o 5 països segons el tipus d'economia i tal, però el que quedava memoritzat és l'esquema de situació geogràfica, entorn natural, clima, etc., recursos... Per tant, estàvem memoritzant aquest esquema fins a antecedents històrics, si és la part de Turquia, si és no sé què, per tant, geoestratègica... És a dir, un esquema que aplicat 5-6 vegades ja ho tens estructurat. No et saps tots els països, però tu quan vas a estudiar un país, mentalment tens aquells passos. Això és el que s'ha d'interioritzar. I has de dir aquella sistemàtica per comprendre un país amb tota la seva complexitat. Hem de donar aquestes estructures de coneixement. I per tant, s'ha de fer a partir de la realitat de cada lloc. L'escola com a peça d'un sistema de selecció social, doncs això és, en fi, els sociòlegs francesos, Bourdieu, Passeron, doncs, hi van dedicar moltes pàgines, jo penso que en fi, doncs, ja és hora d'haver superat l'escola com a institució de reproducció social. Suposo que algú encara li vol, però nosaltres de l'ofici hauríem d'intentar que no sigui això. En canvi, encarem les funcions socials d'educació, comunicació i cultura, això ho he anat explicant integradament, el sistema educatiu, tota la societat en tant que educable. Això ja sintetitza coses que he dit. Un pacte social per a la infància. Aquests problemes que veig de comunicació, de televisió, del Simpson, que ja he dit que el valoro com a contingut i com a estructura, però alhora és inadequada, i tantes altres coses. A Catalunya vam comprar, en paquets així, els dibuixos manga japonesos, que estaven pensats per nens de 17 anys, que són una mica irreverents i tal, i els passem a nens petits. Jo no és que tingui problema amb el xinxan colet-colet, però després quan un nen fa colet-colet a l'escola, el renyen, i el nano, pobre nano, clar, ho ha vist tantes vegades. Però és que allà presenta, aquest xinxan presenta una mare que alcoholitzada, un pare que no sé què, no? És depriment, és tristíssim. Jo, és que, a veure, si els meus fills o nets ara ja ho veiessin, m'assauré al costat, després els explicaré alguna cosa per fer la mediació educadora. Però si això es veu com a cangur electrònic a les 7 o a les 8 del matí mentre els pares organitzen no sé què, o a la tarda mentre la mare fa no sé què, clar, tot això són imatges que estan interioritzant. Hem de fer un pacte social per a la infància. I els mitjans de comunicació han de fitxar i s'han de comprometre a determinades limitacions en defensa de la infància, que són raonables. I per tant, això, els mitjans de comunicació, la mateixa cultura de masses, aquí també fa uns excessos, bé, es fan a través dels mitjans de comunicació, per tant, jo no limitaria la cultura de masses, però pensant en la infància, no hem de fer censures, però l'hem de protegir. De la mateixa manera que un infant, diguem, prohibim els ganivets de tallar pollastre de la cuina? No! I els veiem quan
quan ens fan, veiem cuina a la televisió amb aquells ganivets i tal, però allò no ho posem amb un nen de 6-7 anys, no li deixem agafar un ganivet d'aquells, per favor, és perillosíssim. Doncs bueno, és així, hi ha determinats productes, els Simpson, són de cultura, són intel·ligents, són tal, però això no, aviam, no és que haguem de pagar, no, no s'ha de fer amb oralitat, no, i si un dia ho veuen, jo he de mirar estar al costat i fer la mediació adequada, i no passa res, no? Això és el pacte social per a la infància, és molt seriós. Les qüestions de socialització primària les tenim trencades per això mateix de la diversitat cultural. I hauríem de fer un pacte d'ètica i de comportaments mínims, compartits per tothom. L'educació a partir de l'actualitat, donant valor al patrimoni i a l'avaluació cultural, a partir de l'actualitat, és a dir, començar una altra vegada la història des del principi o no sé què, penso que avui, tal com estan les coses, hauríem de tenir l'habilitat de fer-ho al revés. Començar amb l'actualitat i flash! Ja, les tres bessones, perquè m'he carregat molts mitjans de comunicació, però vull dir-ne algun de positiu. Les tres bessones és una delícia. Primer, a mi, la part del dibuix estètic m'agrada, però bueno, això és una qüestió. He vist les tres bessones, suposo, sí? És producció de Catalunya, però mira, molt bé. Doncs les tres bessones ho trobo genial, perquè a part que és una mare que ha observat les seves bessones, per tant, ha construït sòlidament i empíricament, ho dissenya i ho connecta amb la cultura. I les tres bessones veuen a Don Quijote. I les tres bessones se'n van a Grècia i fan no sé què. I és fantàstic, això. Tot això que hagin vist uns nens petits, quan algun dia s'expliquin Egipte, Grècia, no sé què, serà fantàstic perquè sortiran algunes imatges que llavors passaran de ser pura com caricatura o còmic, però es convertiran en realitat, però no hi haurà contradicció. Això és genial, una de les tres bessones. Per tant, es poden fer coses de mitjans de comunicació genials, que, encara que siguin genials, també seria bo dir als pares que de tant en tant mireu de veure junts i parleu-ne. Perquè el que cal és saber activar el pensament, no fer només un aprenentatge passiu. Per això he criticat la Legió de Catalunya, que va comprar molt pinso japonès, que jo dic, no, amb el respecte pels japonesos, però jo sé que això era per nois més grandets, de 17 anys, i ho posem a nens petits, o bola de drac, o no sé què, o tal. Bueno, el doctor Zoom, que era un senyor científic que tal, que vull inventar alguna cosa per veure les calcetes de les senyores. Bueno, per favor, aquestes obsessions, primer, que no les tenim ni aquí ni els adults. No les tenim, tenim d'altres. I a més, els nens no els hi posis això, perquè no, és que no ho poden entendre. I quan no ho entenen, però veuen que això fa riure i és picanteria i algun dia en fan alguna d'aquestes i llavors ens esverem, no? Vull dir, per això insisteixo en el pacte social. I donar valor a la cultura, i per això he parlat de les tres bessones. Bé, comprendre la cultura en un temps i un espai. Per exemple, ara quan, no sé, la Inquisició, etc. Jo estic preocupat quan venim a dir, estem al segle XXI. Escolta'm, tot l'anterior ho portem a la nostra cultura. I hem de saber veure que la Inquisició, per dir una de les coses que tothom està d'acord en què l'hem de qüestionar, però compte, compte, no podem anar tranquil·lament dient eren uns bèsties. Eren els tribunals civils que van encarregar l'Església per controlar la societat i avui doncs es fa d'altres maneres això. Vull dir que s'ha d'explicar, o explicar l'Islam, a vegades s'explica amb, no sé, molta superficialitat, encara s'explica en algun lloc allà, conquista, reconquista, bueno, doncs escolteu, no? Sabem que és població, repoblació i hi ha moltes més coses a dir i per tant s'ha d'explicar fent un esforç d'analitzar-ho en perspectiva científica, històrica en aquest cas i tal, en el seu context i no caure en estereotips que segueixen estant en els llibres de text, una cosa terrible que no canvia. Bé, això és preocupant, per tant, comprendre la cultura en un temps i un espai. I finalment us poso aquest esquema de repensem i renovem la institució escolar, bé, les etapes així marcant, i aquest esquema final, que és una diapositiva que afegeixo, perquè aquesta va al moll de l'os, i que en tot cas, per entendre'ns, guia tota la concepció que jo hi poso, que penso que ha de tenir sistema escolar. S'ha de basar tot el sistema, però començant per l'alumne, això és per avaluar l'alumne, seqüència inalterable de l'aprenentatge, però per entendre-la i avaluar. L'alumne, el primer que demanem és que tingui interès personal. Allò que he dit, si en tinc 30, jo sé que en tinc 18 que estan interessats. Bé, encara me'n queden 7. La meva feina, primer, pas 1, és interessar aquests. No poden passar el 2 si no ho he fet algú. I interessar és més fàcil que no anar als resultats o al nivell d'aprenentatge. Jo primer els he d'interessar. Segon pas, rendiment personal. Aquest noi ho té molt fàcil per les matemàtiques, però aquest noi no ho té tant. Per tant, jo he d'intentar, hem d'intentar junts fer una valoració de dir capacitat comprovada que se li suposa i realitzacions que fa en el numerador. I pot ser que en algun cas un nano no arriba al nivell, pas 3, no hi arriba,
però en canvi el seu rendiment personal és més bo que el d'un nano llestíssim que viu arrepenjat i avorrit, que també ens passa. I que si no cuidem els despenjats i avorrits, a la secundària després tenim nanos llestos que empipen molt, però és perquè són llestos. I com que no s'han canalitzat cap al coneixement i han perdut el tren, llavors es dediquen a demostrar que ells són algú. I és el pas 4. Has de detectar els nanos desperts que no s'avorreixin i dir, tu no cal que facis això, i has de posar més feina, més activitat i tal, i després ho presentaràs a classe. Per tant, fixeu-vos, aquests pares, jo ho tinc molt pensat, això. Interès personal, rendiment personal, nivell d'aprenentatge, ho poso un color diferent perquè no me n'he dit de preocupar. Aquesta obsessió que hi ha pels resultats. Doncs mira, senyora conseller, sí, proves PISA i tal, no dic que no s'hagin de fer. Però el docent no ha de treballar pels resultats, perquè si no farà el síndrome Volkswagen, eh? Farà el síndrome Volkswagen, ja sabeu què vull dir, no? Trucar al sistema perquè surtin els resultats. No, no. Síndrome Volkswagen, ja ho veieu. No. I menys en persones. Doncs jo treballo assegurant l'interès, que seria adobant bé la terra, símil ara agrícola, i rendiment personal, ben regat, que no li falti aigua. Si té la terra adobada i està ben regat, llavors el clima no depèn, el factor atmosfèric no depèn només de mi, el puc protegir i tal, la fruita em sortirà. Però no em sortirà la fruita, els préssecs que tenim aquí, aquestes extensions tan maques o tal, perquè jo estigui allà tot el dia pensant els resultats. No, no, el que he de cuidar és que la terra estigui en condicions i ben regada. I llavors la fruita ve, llevat d'un any, que hi pot haver una mal temsada, que se me'n van a fer punyetes els préssecs, per això, per una mal temsada de pedra, doncs que m'ho espatlla tot. I per altra banda, la creativitat, és a dir, invento un nou préssec, faig una empelta, etc., perquè resulta que tinc una bona producció, però llavors doncs penso que puc inventar o nectarina o no sé què. Per tant, jo voldria pensar que això que està pensat a l'escola, també en el sistema escolar, i tant com això. Quan jo estava 14 o 15 anys després del carmel, després d'haver pres a Costa Llobera, jo em sentia cada vegada més mal mestre, perquè me'n sortia molt poc, els resultats escolars de l'escola que jo estava al carmel. No teníem punt de comparació amb els de Costa Llobera ni amb els meus companys d'escoles privades que ens trobàvem cada setmana a Rosa Sensat. I vaig demanar a la Montserrat Casas que vingués a veure i tal, perquè jo em sentia desanimat i tal. I va dir, però escolta, però si amb aquests nanos, però si esteu fent nanos, però amb aquest amic, i estàs fent això, i amb aquests nanos, i dius, això està molt bé. És a dir, me'n vaig adonar, me'n va anar molt bé, que vaig pensar, el rendiment de la meva escola, el valor afegit de la meva escola per a aquests nens, el valor afegit és molt superior al que jo mateix donava amb aquells nens d'unes escoles que no tinc res en contra, que hi vaig aprendre i que hi treballava molt de gust, a Sarrià, m'explico. El que compta és a bord de l'escola. I quan volen treure puntuacions d'escoles i tal, jo em quadro i jo dic que no, perquè el rànquing de puntuacions amb les proves PISA, amb les altres i amb les altres, amb les proves de competències que fem a Catalunya i tal, no ens porta enlloc, ens porta a un engany. Fins i tot només porta que l'escola aquella privada diu i la nostra escola està a 2 punts per sobre de la mitja de Catalunya. No, va, això, home... Antoni, però tu saps la població que tens a la teva escola, la tens privilegiada, home, no tens dret a fer això. En fi, per tant, fixeu-vos com trasllado aquesta part nuclear d'avaluació de l'alumne a l'aula, la trasllado a l'avaluació del sistema escolar també. I tanco aquí perquè m'he excedit, ara jo vull... Sí, anava dient que acabava i no acabava. Gràcies. No, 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 no